molt bona nit. Quan algú està frustrat perquè no ha aconseguit cap dels seus somnis a la vida, té l'opció de tenir un fill i mirar de realitzar-se a través d'ell. I si no se'n surt, almenys sap que ja no serà l'únic fracassat de la família. Avui tractem el tema dels pares de nens esportistes amb un documental titulat Papa, si avui no et va bé venir al partit, no passa res. Jo vaig jugar a bàsquet. Em van fer una prova per jugar a la penya, però aquell dia tenia unes molèsties al canell i no vaig poder donar el 100%. Sóc un ídol pel meu fill. Sempre he volgut seguir els meus passos. Guanyaríem tots els partits si no fos pel tanoca de l'entrenador. M'agrada pensar que el que jo ensenyo és més que un esport, no? També hi ha uns valors, una manera d'entendre la vida, un fair play, respecte per l'adversari. Per mi el resultat és secundari. Últims. Anem últims. Aquesta punyetera mania de fer jugar tots els nens. Collons, els dolents també. Però és que aquest paio no en té ni idea. No em sap treure tot el potencial. No, vull dir que no sap treure tot el potencial al meu fill. L'equip. Vull dir l'equip. Però l'entrenador és ell. Jo... Per mi, l'autoritat de l'entrenador a la pista és sagrada. Avancem. Els nens el que han d'aprendre és que el que diu l'entrenador va a missa. Va! El meu pare em fa por. Amb el bàsquet aprens a treballar en equip, a sacrificar-te pel bé dels altres. Nyi, que sí, pesat! Mira, l'altre dia anàvem empatats. Quedaven 5 segons. La jugada estava clara. Pilota al meu fill, que és l'estrella. I ell, que té fusta de líder, no parava de demanar-la. 3, 2, 1... Toma, Ferran, chocolate blanco! In your face! I fins aquí el Sense Ficció d'avui. Perdó. La setmana que ve continuarem tractant el tema de l'esport, però des d'una perspectiva més adulta, el documental titulat Aunque el béisbol no te mate, a ver cómo manejas este bate.